Eutanàsia. L'article 143.4 del Codi Penal actual espanyol diu que el que causi o cooperi activament amb actes necessaris i directes a la mort d'un altre, per petició expressa, sèria i inequívoca d'aquest altre, en el cas de que la víctima patís una malaltia greu que conduís necessàriament a la seva mort o que produís greus patiments permanents i difícils de suportar, serà castigat amb la pena inferior a 1 o 2 graus a la dels articles anteriors, a l'homicidi. Això és l'eutanàsia, és la descripció perfecta de l'eutanàsia. L'assistència al suïcidi, si volem, li podem dir, està penalitzada al nostre Codi Penal. De lo que tracta la llei d'eutanàsia és no només de despenalitzar, sinó també de regular-la, de que desaparegui aquest article del Codi Penal i de que en determinats casos l'eutanàsia sigui legal. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. No és una regulació igual per tot arreu ni per tots els països. A determinats llocs es permet en uns casos i en d'altres es permet en d'altres casos. Sobretot hem de tenir en compte dues circumstàncies que poden ser determinants segons els països, i és l'actitud psíquica per poder decidir, la possibilitat de poder decidir lliurement sense cap tipus d'estímul extern o inducció de qualsevol altra persona o familiar, sinó lliurement, totalment, o també si ens trobem en una situació terminal o no terminal. Quins casos són els quals es permet l'eutanàsia? La nostra llei defineix com eutanàsia, com prestació o la nostra proposició de llei, més ben dit, la prestació d'ajuda per morir com una acció derivada de proporcionar els mitjans necessaris a una persona que compleix els requisits de la llei per morir, ja sigui d'una manera directa, subministrant als professionals mèdics al pacient les substàncies letals, o bé per prescripció o subministrament de dosis letals perquè se les pugui autoingestar o autoinjectar al propi pacient. Hi ha una situació que també té en compte, que és la que denomina situació d'incapacitat de fet, que és la situació en la qual el pacient no té l'enteniment i voluntat suficient com per poder valorar per si mateix i d'una manera autònoma, sense necessitat de que en si mateix ningú l'hagi declarat incapaç. Estem parlant d'estats que poden ser de tipus vegetatiu, o bé estats en els quals algú ha perdut el cap per alguna altra malaltia que no sigui cap lesió, que no impliqui en si mateixa una malaltia terminal, com per exemple un malalt d'Alzheimer que a més sofreix un càncer terminal, per exemple. Els casos d'eutanàsia passiva són casos en els quals ningú provoca en si mateix res. Són els casos en els quals algú decideix que no vol continuar un tractament, que no vol ser sotmès a tractament, ja no està penalitzat i ja no es regula en aquesta llei. En aquesta llei es regula específicament els casos que anomenem d'eutanàsia activa. És una llei que té carències que jo no entenc. És la tercera vegada que aquesta llei, aquesta proposició de llei, es passa per al Senat i comença dient al seu article 2, i llegeixo textualment, que aquesta llei és d'aplicació a totes les persones físiques, jurídiques, públiques o privades que actuïn en el territori espanyol. Si estem parlant d'un dret individual, un dret de persona física, no té cap sentit que parlem de persones jurídiques. Hauríem de millorar la redacció de la llei i millorar totes aquestes altres qüestions que són en si mateix incoherents, de les quals n'anirem veient alguna més. Es diu que per poder rebre aquesta prestació, o per poder sol·licitar aquesta prestació, hi ha una sèrie de requisits. S'ha de ser espanyol o bé tenir residència legal en Espanya, ser major d'edat i ser capaç i conscient en el moment de fer aquesta sol·licitud. És important ser capaç i conscient. També es tracta d'haver formulat dues sol·licituds de manera voluntària i per escrit.
deixant una separació entre les dues sol·licituds d'almenys 15 dies. S'ha de tenir una malaltia greu i incurable, una malaltia crònica invalidant, amb els termes que el metge certifiqui, i s'ha de donar el consentiment, diu, prestar consentimiento informado previamente a recibir la prestación de ayuda para morir. És evident que no pots prestar el consentiment després d'haver rebut l'ajuda per morir. No sé, són aquestes incoherències de redacció que en algun moment s'han d'arreglar, però que és curiós que per tercera vegada es proposin com a llei sense haver-les corregit. Què passa en els casos en els quals algú està en la situació d'incapacitat de fet que havíem comentat abans? Perquè diu, no serà d'aplicació el que dèiem abans en els casos en els quals el metge o la metge responsable certifiqui que el pacient està en una situació d'incapacitat que no pot decidir per si mateix. Doncs, en principi, sembla ser que ja no podria accedir a aquest tipus de prestació. En canvi, hi ha una salvació, i és que acaba dient que per sol·licitar aquesta prestació en aquests casos es pot haver fet un document previ. Diu la llei que en aquests casos es podrà presentar aquesta sol·licitud per un metge que sigui capaç, sempre que s'acompanyi d'un document d'instruccions prèvies o document equivalent subscrit prèviament per al pacient. Estem parlant d'una espècie de testament vital, però és un testament vital que, en la meva opinió, és massa simple. Vol dir una carta qualsevol, unes instruccions qualsevols, signades en qualsevol data, no se sap amb quanta anterioritat o amb quant de temps a punt d'haver fet o a punt d'estar en les circumstàncies que dificultin o que portin a la decisió d'efectivament executar-la, i que no s'ha de fer davant de cap tipus de fedatari públic. En principi valdria qualsevol escrit, qualsevol carta, sense necessitat de testimonis, sense que puguem valorar si en el moment en el que es prestava aquest consentiment, en el moment en el que s'escrivia aquesta carta, era un moment de depressió profunda. Caldria millorar aquest aspecte. Aquí el que dona fe pública és el senyor notari, i el que dona fe pública de que algú està amb les seves facultats és el senyor notari. Potser cal fer una modificació en aquest sentit. Clar, també en aquest cas no fa falta una reiteració, només fa falta que sigui signat una vegada. I també necessàriament que les instruccions siguin lo suficientment clares i potser que determinin clarament quines són les circumstàncies per poder-se aplicar. Potser és una mica massa exigir a un metge que estrictament hagi de seguir unes instruccions que potser en si mateix no són tan clares, que és el que fa a l'article 9. L'article 9 diu quin és el procediment a seguir en el cas que s'apreci que existeix una incapacitat de fet. I diu, en aquests casos, el metge o metgessa responsable està obligat a aplicar-lo en les mesures previstes segons les instruccions o el document equivalent que hagi donat el pacient. Entenem que un document equivalent potser pot ser un vídeo, potser pot ser una gravació, un àudio. Porta dificultats en si mateix interpretar què és realment aquest document previ. No s'ha de reiterar i s'ha de valorar. I repeteixo, crec que és una manera en la qual no es protegeix suficientment el dret a la vida, perquè moltes persones en un moment determinat poden decidir o poden pensar, o nosaltres hem sentit que d'aquesta manera no vull viure, però no sabem si seriament després, quan arriba el moment o quan s'acosta el moment, l'opinió pot arribar a canviar. Tot això s'ha de sotmetre a un control previ. Hi haurà primer un metge, un altre metge que informador i un comitè d'avaluació que avaluarà des del punt de vista jurídic, ètic i mèdic si es reuneixen tots aquests requisits. I, al final, acabar donant una resposta sobre si es té o no es té dret. Els metges tindran una possibilitat, la possibilitat de ser objectors de consciència. Em sembla bé que aquells que no vulguin aplicar en si mateix cap
sistema d'administració de cap dosi letal o tampoc arribar a subministrar a ningú perquè se'ls eximeixi d'aquesta obligació. Ells han fet un jurament hipocràtic i totes les assemblees mèdiques han dit que l'ajuda per morir és contrària al propi jurament hipocràtic de defensa de la vida en qualsevol dels casos i sense més valoracions, el qual no és contrari a l'eutanàsia que en diem passiva, a la retirada del tractament. També la llei diu que en el cas en què algú no pugui firmar i es trobi en unes circumstàncies físiques que li impedeixin firmar i posar la data al document, que són els requisits del document escrit de sol·licitud d'eutanàsia, ho pot fer alguna persona que sigui major d'edat i plenament conscient i capaç i que el signi amb la seva presència i que el signi també a presència d'un metge i un professional sanitari per poder fer aquesta sol·licitud. També, igual que us deia abans, la sol·licitud feta per un tercer, si només es tracta d'un impediment físic, em sembla correcte, però si es tracta d'algun impediment que pugui manifestar d'alguna altra manera i de manera inequívoca la seva sol·licitud, em sembla excessiu. Hem d'evitar que algun tercer, per interessos que no siguin estrictament altruistes i que podrien ser econòmics o podrien ser hereditaris, pogués provocar o donar a entendre que algú ha sol·licitat amb si mateix alguna cosa que no ha sol·licitat, com és l'eutanàsia. Finalment, també hem de criticar un altre aspecte. A Suïssa se la critica perquè està despenalitzat, perquè és la prestació altruista despenalitzada de la pràctica de l'eutanàsia i que es converteix en una espècie de paradís per l'eutanàsia en el qual tothom hi vol anar. Altres països com Bèlgica, Canadà o Holanda exigeixen que la persona que la sol·liciti estigui adscrit al seu servei públic d'assistència sanitària. A Espanya només es requereix o bé ser espanyol o bé ser resident habitual. Fer-se resident habitual costa uns mesos i un resident habitual per a aquestes circumstàncies amb 3 mesos d'estada podria ser un lloc en el qual es produís aquest turisme, perquè no és necessari ser espanyol, no és necessari estar en un sistema de sanitat pública integrat perquè la nostra sanitat pública és per definició universal i acull a qualsevol persona vingui d'on vingui, sinó que seria suficient en què tingués uns pocs mesos de residència per sol·licitar-la. A més, fa un matís la llei, un matís que és important en la seva disposició addicional primera, i és que considera que les morts produïdes sota aquesta llei, sota eutanàsia, són considerades morts de caràcter natural. La qüestió és important, perquè si algú té una pòlissa de vida, si té alguna assegurança de vida, només la podrà cobrar quan no sigui una actitud suïcida. Les pòlisses sempre eliminen el suïcidi, perquè llavors seria una manera molt fàcil, i també a l'homicidi existit, de fer-les pagar i de fer-les cobrar. En aquests casos, per això la llei diu que es considerarà que es tracta d'una mort natural. Seria bo, en qualsevol cas, que tots els que tinguessin pòlissa i que estiguessin pensant en poder sol·licitar l'eutanàsia amb un testament vital, amb un document o que els hi pugui arribar a passar el tema, revisessin les seves pòlisses o les modifiquessin o en contractessin una altra que permetés en si mateix l'eutanàsia a partir que s'aprovi aquesta llei. En definitiva, estem d'acord amb l'eutanàsia en els casos de malalts que siguin incurables, de malalts terminals, però jo trobo a faltar en aquesta llei una cosa que considero és important. Parlem de la mort digna, potser també hauríem de parlar de la vida digna, de poder viure dignament. I el que és viure dignament no és per cada persona igual. Podríem prendre un exemple, el de Stephen Hawking, un gran científic tetraplègic, amb unes circumstàncies en les quals podria haver demanat la prestació de l'eutanàsia, de la mort assistida, perquè estava abocat a morir amb una malaltia dolorosa i que pràcticament era tetraplègic, però va fer unes grans aportacions físiques i és una persona científica molt respectada. És només un exemple. Però crec que a aquesta llei li fa falta aquest pas previ. Li fa falta no només valorar les circumstàncies d'enfermetat en un moment determinat que ens porten a una situació
que pot ser terminal o no necessàriament terminal, perquè la llei no exigeix que es tracti d'un malalt terminal. Es tracta d'algú que no vol viure més en les circumstàncies en les que es viu, o una malaltia que sigui incurable, però que podria viure molts anys amb aquesta malaltia. Hi ha estats depressius, i en estats depressius qualsevol persona pot firmar qualsevol cosa. No queda clar què és aquesta plena capacitat. I no queda clar que la llei faci un intent previ o una renúncia prèvia a rebre ajuda psíquica, ajuda psicològica, que pugui ajudar a superar el que significa aquest mal tràngol per abans intentar salvar les vides, en més de que les aboquem i els facilitem una mort que pugui ser digna. És la meva humil opinió. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li al like, dóna-li a la campaneta per rebre notificacions i posa els teus comentaris. Segur que són interessants i enriquidors per tots els que els vulguin llegir i contestar.